Amb l'objectiu de promoure el joc de sempre i apropar la dansa als més petits, neix l'últim treball de la companyia NS Danza, un espectacle destinat a un públic infantil i familiar. Els colors del tic-tac, dirigit per la ballarina i coreògrafa Núria Serra, es basa en la dansa contemporània i el teatre gestual, amb un clar objectiu lúdico-educatiu, mostrar als infants els problemes de la ludopatia, arran de la creixent afectació d'aquesta problemàtica entre els joves i els nens, sovint apareguda a causa de les noves tecnologies, com ara internet o els videojocs. És donar als joves una mica aquesta eina o fer-los reflexionar, de dir, ei, internet està molt bé, aquells jocs que ens proposen ara estan molt bé, el joc individual o l'individu està molt bé, però, escolta, hi ha el joc amb equip, hi ha el joc dels companys, perquè hi ha valors personals, hi ha l'amistat, hi ha, clar, l'amistat, els enfados, el perdonar. Aquí en el joc de sempre intervenen altres àmbits que són d'educació i de conviure en societat. Els colors del tic-tac pretén fer adonar a l'espectador de la infinitat d'elements que té al seu voltant per divertir-se. Una tempesta fa marxar el llum enmig d'una festa d'aniversari i només se sent el tic-tac del rellotge. La manca de llum i la imaginació oferiran als nens les eines necessàries per promoure el joc en equip, lluny de l'individualisme a què estan acostumats, i els farà adonar que existeixen 1000 maneres de jugar. Es tracta, en definitiva, de fer servir la imaginació per jugar com s'ha fet sempre. La companyia, que va estrenar oficialment el muntatge el passat 13 de març al Teatre de Montmeló, ja ha manifestat la seva voluntat de participar enguany a la Fira del Teatre al carrer de Tàrrega, ja que vol donar la màxima versatilitat a l'espectacle i interactuar amb el públic més enllà de l'escenari. A Tàrrega també ens interessa presentar-ho aquest any perquè encara que sigui espectacles més de carrer i el nostre s'hagi presentat en teatre, el que pretenem és donar-li la màxima versatilitat al projecte, és a dir, que no es quedi el teatre, que no sigui només la gent que paga l'entrada per anar-ho a veure, sinó que sigui al carrer, perquè al ser un teatre de gest rep molt del que admira i veus molt la reacció de la gent. Els colors del tic-tac és el primer muntatge de la companyia basat únicament en la dansa contemporània, després d'estar més de 3 anys en cartell amb l'obra Marina, la noia que somiava volar, un espectacle multidisciplinar de dansa, teatre i titelles basat en la temàtica de la igualtat de gènere.